Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Hola, buscadors. Un conegut m'ha dit que acaba de veure per internet un vídeo en el qual hi surt un astròleg molt famós que té milers i milers de seguidors, doncs que prediu que aquesta lluna plena que ve hi haurà moltes desgràcies. I em pregunta què hi ha de veritat, com que sap que sóc astròleg. A veure, hi haurà moltes desgràcies, sí, i tant. En el món, entre els 8.000 milions de persones que hi haurà un fotimer de desgràcies. Al igual que hi haurà un fotimer de coses bones. Val? Això ve d'un error interessat per part d'uns quants astròlegs, des de sempre, vale? Que fa que la gent pensi que els planetes que estan aquí ens estan afectant i provoquen canvis importants en nosaltres, bons o dolents, tots els planetes, del Sol, la Lluna, etc., tots, no? A partir de que la idea de la carta natal, que marca com ets tu, no et prediu què et passarà, cosa que sí diuen alguns astròlegs, però és mentida, vale? Prediu com ets tu i prou, però que aquest com ets tu pot permetre deduir una mica què et passarà, però perquè tu ho provocaràs, vale? No entrarem ara en aquest detall, és igual. A partir d'això, doncs, hi ha astròlegs que fan servir el que se'n diuen els trànsits, que és els planetes que es van movent, que van activant la part de la teva carta que tingui que veure, positiva o negativa. I llavors es pot dir, hi ha coses que poden passar en aquest període perquè se t'activa alguna cosa intern teu. I, bueno, sí, és veritat, funciona. Això serien els trànsits. Però d'això a predir-ho a nivell mundial, global, és molt diferent. Perquè, per exemple, si una lluna plena, per exemple, cau en el lloc exacte allà on tu tens de naixement el Marte, el planeta Marte, vale? El mateix lloc que allà on hi ha el teu planeta Marte. I aquest planeta Marte el tens amb la línia vermella amb el Sol, que vol dir de naixement tu tens molta mala llet, vale? Si hi ha una lluna plena que cau allà, activarà això teu. Activarà aquesta mala llet. Tu la tens normalment, però no sempre et surt, evidentment. Doncs quan passi una lluna plena per allà, doncs llavors ho notaràs moltíssim, et passaran coses. Clar que sí. Sí, clar que fa efecte en aquest sentit, perquè t'està activant alguna que tu ja tens. Algo així com que tens una pell delicada i te toquen allà, i lògicament fa mal. Si te toquen al costat, no. Si te toquen al lloc allà on fa mal. Vale, doncs la lluna plena no cau en un lloc en concret, no m'explico bé, no cau a sobre d'un planeta teu, meu i de tots. Si tu hi tens un planeta, o jo, o qui sigui, li activarà. Per tant, en aquella persona sí que li farà alguna cosa. I dic alguna cosa, perquè no es pot saber quin planeta hi tens allà si no hi tens la carta. Per tant, se t'ha de mirar específicament per tu. Val? No es pot dir genèricament una lluna plena o Mercurio quadratura con, que a vegades es diu, no? O que qualsevol planeta provocarà en el món tal o qual cosa. Mentida, però mentida podrida, no. Sí, en alguns casos activarà, per exemple, a veure, la lluna plena pot activar el Sol que tu tens de naixement, o el Venus o el Marte, però si tu el tens amb línies blaves, tot positiu, maco, no et provocarà un problema, provocarà aquella part positiva teva. La negativa l'activarà si tu hi tens allà coses negatives de naixement, però a la que ho tinguis una mica més abans o després d'allà on te cau aquella lluna plena, per exemple, no farà efecte, no ho notaràs gens, ni mica. Per tant, aquestes prediccions globals, genèricament, aquesta setmana o aquest dia o aquest mes, com que tenim aquesta història, a tot en el món passaran coses, collons i tant que passaran. Se m'escapen estas paraulotes. Clar que passaran, perquè sempre passen, però no aquell dia, l'endemà i l'altre i el d'abans, està ple de dies negatius que passen coses, però no perquè aquella lluna ho provoqui, m'enteneu? Per tant, si algun astròleg prediu aquesta setmana tindràs bona sort, digues sí, segur, m'ho crec. Per què? Perquè t'ho programaràs i la teva suggestió farà que passi. I si et diu, aquesta setmana passaran coses negatives, diràs, no, a mi no, això no els altres. I ja està, programa-te positivament i punto. No facis ni punyetero caso de res d'aquestes prediccions d'internet, perquè són totes una camama. Totes. Vale? Ja sé que això no agrada, però bueno, què hi farem? Si no t'agrada, poses fulles de morera. Vale?
Soc astròleg professional de fa molts anys, vale? Tinc 62 anys i vaig començar als 16, o sigui que tinc molts anys enrere, ja de pràctica. I es puc dir perfectament que sí que passen coses, però sobretot la majoria per creença i per tant per suggestió provocat per un mateix. La resta no és veritat. Vale? Vinga, si tens dubtes m'ho preguntes i ens veiem al següent vídeo. Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir.